En relació amb el discurs de cap d'any que va fer ahir la presidenta Armengol, crec que se pot resumir en que més que un discurs va ser un públic reportatge d'autobombo, en zero autocrítica quant a Balears som els que estan pitjors de tot Espanya tant a nivell sanitari com a nivell econòmic, pretenent donar una falsa imatge de por a la seva gestió quan realment ja no existeix aquesta por dins la societat balear. Una presidenta Armengol que després de la seva sortida de copes amb horari prohibit va perdre tota autoritat moral per exigir res a la gent. I hagués estat bé que en Armengol xerràs amb persones de les coves de la fam, amb joves en el paro que no troben feina, amb gent que no pot accedir a un habitatge, amb autònoms que han hagut de tancar desesperats i que no reben cap ajuda, amb treballadors també desesperats que encara no han cobrat ni els ERTEs. En definitiva, mentre la senyora Armengol segueix somiant ben calentet en el consolat, tenim molt de veïnats nostres aquí a Balears que avui no tenen ni per menjar i que lluny de somiar el que tenen són pesadilles, són malsons que no les desapareixeran amb paraules meloses i buides de contingut ni amb els típics decorats de Armengol.